Els castanyers, si ens poguessin abraçar, rebríem abraçades cada dia. Som Castanya de Viladrau i ens dediquem a la recuperació de castanyers centenaris, entre ells els que tenen més són 700 anys, i a la producció de castanya catalana. A nosaltres ens fa diferents el fet d'estar en aquest lloc, que és parc natural del Montseny, reserva de la biosfera, i la nostra manera de fer. Ho fem d'una manera molt natural, respectant cada castanyer. I això fa que tingui cada un el seu punt de maduració òptim. Nosaltres anem a ritme de natura. La nostra castanya torrada la fem sempre amb llamarada viva. Això és una bona castanya torrada. Nosaltres tenim un producte que fa plorar la gent.